Soc en Carles Camacho Martín, tinc 27 anys, sóc de Camprodon i he nascut a Camprodon. He estudiat el grau de periodisme que vaig cursar a la Universitat de Vic, un grau que va durar un total de 4 anys, i vaig accedir a través de la modalitat de batxillerat social, que vaig fer a l'IES Garrotxa, i vaig decantar-me pel periodisme a finals de segon de batxillerat perquè des de petit a la primària tenia molt clar que volia fer una carrera relacionada amb les lletres, em donava molt bé llegir i escriure. I al final, entre les carreres de lletres, la que més em va cridar l'atenció va ser la de periodisme. El que més m'ha agradat del grau de periodisme en ser tot el que és relacionat amb la pràctica de ràdio, de televisió, tallers de premsa escrita. M'ho he passat molt bé amb la part pràctica de la carrera. I el que menys m'ha agradat potser han sigut assignatures relacionades amb informàtica, amb estadística, assignatures que s'allunyaven una mica de lo que és la concepció de periodisme i de lo que són les lletres en si. M'agradaria en el seu dia dedicar-me al món de la comunicació, ser periodista. M'agrada molt el camp de la investigació o el camp del periodisme internacional, sempre m'han cridat molt l'atenció. O també ser reporter internacional seria un somni per mi. Ben, treballo com a tècnic de joventut en pràctiques a l'Oficina Jove de Ripoll i estic molt content. Quan vaig començar els estudis, tenia pensat dedicar-me segurament al camp del periodisme, al món de la comunicació, tot i que durant la carrera ja ens comentaven que era una professió complicada, que estava en hores baixes i que actualment passava per una crisi, però mai he tirat la tovallola. La qüestió sempre és estar actiu i dedicar-te a algú que t'agrada. I si està una mica relacionat, doncs millor que millor. Els meus estudis m'han ajudat a trobar aquesta feina, primer de tot perquè tinc una qualificació apta per dedicar-m'hi i després perquè tinc aptituds de tècnic i, per tant, ha sigut adient per dedicar-me a la feina que estic fent actualment. Tot i que la professió està passant per un mal moment, jo recomanaria els estudis de periodisme, són uns estudis molt apassionants, el camp de la comunicació és molt divertit, és molt necessari, tothom té dret a la informació, tothom té dret a estar informat, fan falta bons periodistes i els recomanaria sens dubte. De moment no tinc pensat seguir estudiant, tot i que potser a curt termini o a mitjà termini faré un màster d'aquí uns anyets perquè tota qualificació és poca i sempre t'ajudarà a ampliar el teu currículum. A una persona jove li diria clarament que perseguís els seus somnis, que fes el que li agradi, que hi ha moments difícils a la vida i en el moment dels estudis, però no s'ha de tirar la tovallola, i que treballi pel seu futur, que algun dia ho agrairà.